Arriba a les pantalles la 5a pel·lícula d'Indiana Jones, protagonitzada una vegada més per Harrison Ford. Els fans incondicionals feia 15 anys que l'esperaven. El fuet no podia faltar. Tots els ingredients necessaris per anar a l'estrena d'Indiana Jones i el dial del destí, la 5a i suposem que última pel·lícula de la nissaga, una passió que es transmet de pares a fills. A l'Indiana Jones. Tant se val que Harrison Ford, indi pels amics, ja hagi fet els 80. Em jubilo. Ja fa 15 anys de l'últim lliurament i els fans incondicionals en volen sempre més. Indiana Jones per a mi és el millor personatge d'aventures que s'ha creat mai, en diferència. Doncs ja només cal preparar les crispetes i veure on ens porta el dial del destí. Doncs mentre no podeu anar al cinema, avui ens acomiadem amb imatges d'aquesta esperada pel·lícula. Gràcies per ser-hi i fins demà. Em jubilo. I amb què brindem, doncs? Una per la meva fillola. El pare em va dir que vau trobar una cosa en un tren a la guerra. Un dial que podria canviar el curs de la història. Per què vols buscar el que va fer parar boig el teu pare? No us mogueu. Hem de sortir d'aquí.